Els menuts de Montaverner han plantat un arbre, una activitat que s'endinsa en la política mediambiental del poble. I és que la millor manera de cuidar del medi ambient és fent-los participar en el seu futur. L'Ajuntament de Montaverner ha organitzat per tercer any consecutiu una plantació d'arbres per als més menuts de la població. Es tracta d'un projecte que pretén conscienciar els xiquets i xiquetes de la població de la importància de preservar el nostre entorn mediambiental per poder gaudir d'ell en un futur. Així, els menuts que s'inicien enguany en l'escolarització de primària han plantat un arbre cadascú que va acompanyat d'una ceràmica amb el seu nom i l'empremta de la seva mà. L'alcaldessa de la ciutat, Belén Esteve, ens explicava com va sorgir la idea de portar a terme aquesta iniciativa. La idea va néixer del regidor de Cultura i Educació, que ho va plantejar, ens va aparèixer molt bona idea a l'Ajuntament i, com no, a tot el professorat i mestres que s'han implicat també, així com els pares i mares dels xiquets. Tots ens va aparèixer una idea estupenda i per això ho hem fet. En total han sigut 15 els arbres plantats aquest any, que comptant amb els plantats els anys anteriors, ja sumen un total de 48 arbres i 48 il·lusions. Se'l veuen plantat en el rajolet on està el seu nom i és una il·lusió el que ara quan faig més calor i tot això venen i el reguen i van cuidant-lo. I en el cas de que per alguna gela o algo l'arbre es muiga i l'Ajuntament el ne torna a plantar un altre perquè el xiquet continua en la il·lusió de tornar-lo a regar i a cuidar-lo. Presenta la visita dels més menuts als seus arbres, trobàvem a Esteban Navarro, un dels professors de primària de Montaverner, qui ens explicava que aquesta activitat s'hagués tingut que celebrar a juny i que per motius tècnics es va haver d'aplaçar fins aquesta setmana. Navarro també ens explicava què es vol transmetre als més menuts amb aquesta activitat. Sí, més o menys per la natura, no? de respectar l'entorn. Nosaltres treballem molt el que hàbits, que diguem, no? I un d'ells que tenim d'un llibre del ser, fer pensar i conviure, un hàbit important és el respecte per la natura. Entonces va eixir la idea de que cada xiquet, conforme anara passant 3 anys, que entrarà el primer any d'escola, pues que tinguera un arbre en el seu nom, en la seva maneta, en el seu dibuixet, i que posara que aquest arbre creixerà en mi, o sigui, que es farien els dos al mateix temps, igual de anarem fent-se adults els dos junts. També present a la visita trobàvem a Trini Capri, la ceramista encarregada d'ajudar als menuts en l'elaboració del taulell amb el seu nom. Capri ens explicava per què triaren el suport de la ceràmica i en estampar la empremta de la mà de cada xiquet al taulell. Buscàvem un suport que es mantenera al cap del temps, perquè ells veguen la profunditat del projecte i veguen la perspectiva que ha tingut el projecte al llarg de la seva vida. Volem que aquest projecte es mantinga per molt de temps i que ells comparen el valor, el tamany de la seva mà quan el feren en els 3 anys i quan passa prou de temps que ells vegin que la seva mà ha crescut i que el seu arbre també ha crescut. Així, l'Ajuntament de Montaverner aposta novament pel foment de la cura del medi ambient com un dels valors més importants de la nostra societat. Cenicienta, a l'arbre.